l'estació d'avui vinc a mostrar-vos, a gravar en una càpsula el que jo recorro el dia que vull fer abdominals i em fa una mica de mandra. I directament vull començar a estirar de terra perquè aquests dies, doncs vinc a gravar-ho per vosaltres perquè si a mi em va bé i m'agrada i m'acabo animant i n'acabo fent uns quants, doncs potser vosaltres també. Per tant, començarem a la posició per fer el pont de gluti. Baixem, ens col·loquem amb els genolls flexionats, els talons més o menys en línia amb els genolls, i aquests genolls ara mateix estaran a l'ample de la pelvis, per tant, hi ha més o menys un punt de separació entre els genolls. Braços al costat del cos, allunyo les espatlles de les orelles i busco l'elongació del clatell, relaxo la mandíbula. L'esquena ha d'estar neutra. I des d'aquí, quan exhalo, porto la lumbar cap a terra, això se'n diu imprint, retroversió, i començo a pujar, desenganxant l'esquena vèrtebra a vèrtebra, activo el glutis, activo el sòl pèlvic i el transvers, i vaig pujant a mantenir-me a pont de gluti, busco que dels genolls a les espatlles quedi una línia diagonal i recordo que no passo per obrir costelles, sinó que les vull tancar, sinó que passo per apretar ben fort el gluti per mantenir una diagonal i baixo vèrtebra a vèrtebra. Tornem-hi, exhalo al pujar vèrtebra a vèrtebra. Per atenció als peus, ara que ja hem connectat amb l'exercici, vas fluint en la pujada i la baixada, que la pelvis es mantingui estable, que no tremoli, que no vagi primer un costat i després l'altre, sinó tots dos a la vegada. I els peus, el pes, quan estiguis a dalt en la posició de pont de gluti, vull que me'l portis cap als genolls i per tant cap als peus. Activa els peus, busca activar el pont fent una lleugera pressió amb el dit gros a terra. D'aquesta manera activarem la cadena interna de les cames, que ens ajuda a treballar el sòl pèlvic i el transvers. Vinga, ben fort cap amunt, vèrtebra a vèrtebra, estem treballant també aquest transvers de forma suau, la gravetat ens ajuda. Exhalo, pujo, inhalo al baixar. Cames juntes, però juntes de debò, Imagina't que tens un bitllet entre els genolls i no vols que ningú te'l tregui. Des d'aquí, des dels genolls, si pots també als peus, busca que els peus vagin en línia recta amb els genolls. Si els teus genolls es toquen abans que els peus, no facis que els peus... Ja m'entens. Els genolls en línia amb els peus i els genolls ben junts. Pujo, activo bé aquesta cadena interna, apreto el gluti i baixo. I anem a afegir els braços. Quan vens cap amunt, els braços venen endarrere i baixo i els braços venen al costat del cos. Vinga, vèrtebra a vèrtebra, activo el gluti, braços endarrere i braços al costat del cos quan baixes. És superinteressant aquest exercici perquè estem articulant tota la columna, estem activant les cames i tot l'abdominal. I ara, a més, estem mobilitzant els braços. Vinga, connecta bé. Inhalo, baixo. I l'última. Inhalo, baixo. A hores d'ara ja se'ns hauria hagut de passar una mica la mandra d'estar fent abdominals. Ja sigui amb la pelvis neutra o amb retroversió, el que sempre dic, si no et queda clar tots aquests conceptes, agafa el pack d'iniciació, allà en parlem. Portes el genoll en línia amb la pelvis, primer un, activo bé l'abdominal i després l'altre, mantenint els 90 graus del genoll, exhalo i porto un peu a terra, inhalo, torno, cama contrària. El truc en aquest exercici està en visualitzar realment què és el fèmur que s'allunya de tu i d'aquesta manera entens molt millor l'exercici i és molt més intens. Tancant bé les costelles superiors. I des d'aquí, si et vas animant, se't va traient la mandra, vindries a una flexió toràcica. Ja sigui amb els braços estirats al costat del cos o les mans al clatell, a l'occipital. En el meu cas estic amb la pelvis neutra i en flexió dorsal i toràcica, en flexió toràcica. Inhalo, torno, exhalo, vaig fent una cama i l'altra, una més per cama, torno, baixo el tronc, porto una cama
i després l'altre a terra. Des d'aquí, el genoll, et tornaré a portar un genoll i després l'altre a 90 graus i ara el genoll dret vindrà cap a mi i la cama esquerra s'allunyarà. Les mans vindran a buscar el genoll dret. D'acord? Inhalo, passo pel centre, exhalo i canvio. Vinga. Si puc amb la pelvis neutra, encara que el genoll vingui cap a mi. Això es pot fer activant molt bé l'abdominal. És que tinc alumnes de presencials que quan els presento aquest exercici em diuen no, però això és impossible. No, activa bé l'abdominal. Tingues en compte que vols allargar la teva columna al màxim i intenta poder apropar un genoll cap a tu mentre la teva pelvis està neutra. I des d'aquí, si volem, vindrem a flexió toràcica. Si podem mantenir el neutre, és important saber que la pelvis neutra ens ajuda a treballar millor el sòl pèlvic. És una informació perquè hi ha gent que es queda ja només amb la retroversió i a vegades és interessant una mica de cada, una mica de tot. Una més. Et quedes amb el genoll a 90 i baixes el cap a terra. Braços cap amunt en línia amb les espatlles. I el que anem a fer és el braç dret vindrà al costat de l'orella dreta i la cama esquerra s'allunyarà. Inhalo, torno. Exhalo, costat contrari. Això ho farem portant la cama, tu triaràs la distància a la qual l'envies en funció de la teva capacitat abdominal. Si la baixes i l'allunyes tant de tu que la palanca que et fa és tan gran que perds la connexió abdominal i se t'allunya la lumbar del terra, doncs no anem bé. Per tant, triaràs a quina alçada col·loques la cama en funció d'això. Una altra opció seria el que estic fent ara, treballar-ho amb el genoll flexionat, hi ha menys palanca, la cama que no treballa es queda al mateix lloc, es queda en línia amb la pelvis. Aquest treball també ens ajuda a coordinar neurones, d'acord? Que també és interessant. Estem fent cames també, les noteu, no? I una. Molt bé. Des d'aquí, primer un peu i després l'altre a terra i els braços venen al costat del cos. Des d'aquí, com que ja vaig entrant en moviment, m'acostumo a animar a fer, per exemple, el 100. Els braços es quedarien al costat del cos, el 100 és la batuda de braços, inhalaràs amb 5 temps i trauràs l'aire amb 5 temps. Per tant, per fer-ho, venim a la posició bàsica per començar sempre, pelvis neutra, genolls en línia amb la pelvis, inhalo, preparo i a l'exhalar ja començo. Inhalo, exhalo. També pots triar altres posicions. Exhalo. Podries estar amb el genoll a 90 i el cap a terra. Inhalo. Exhalo. La gràcia és mantenir-te en una posició tota l'estona, val? El que passa és que aquí te les estic ensenyant totes. També conto que estic anant més per feina perquè segurament si esteu fent aquest pack ja teniu més recorregut en pilates i per tant ja coneixeu més i no em vull fer pesada explicant exercicis quan volem anar per feina. I l'última, inhalo, 3, 2, 1, exhalo, 3, 2, 1, recullo les cames i faig una boleta. Molt bé, seguim. Genolls a 90 graus. La mà esquerra vindrà a la cuixa dreta i la mà dreta vindrà a l'occipital. Des d'aquí. A l'exhalar, el genoll dret vindrà cap a mi, el braç voldrà aturar-lo i la cama contrària s'allunya. Inhalo, torno al centre. Exhalo. És un abdominal on has de notar molt una compressió del teu abdominal al fer la força del genoll cap a tu i el braç que l'atura. És com que ens treballa tot el core. Vinga, 2 i 1. Bé, farem costat contrari. Mà esquerra a l'occipital, mà dreta al genoll esquerre, inhalo i a l'exhalar pressiono. Inhalo, centro, intento mantenir la pelvis neutra. Bé, aquesta força abdominal, aquesta connexió. Sòl pèlvic al 20%. Superbé. Et vas notant amb energia, també et vas cansant. Però és bo, és una bona manera d'activar el cos. 2 més.
I l'última. Val, un peu, després l'altre a terra i descanses. Molt bé, vindrem a quedar-nos en quadrupèdia, que també és una altra forma que m'agrada molt de treballar. Us he de confessar, jo ara vindria a fer invertides, però són un mundillo i ja deixaré una càpsula a part d'invertides i del treball amb elles, d'acord? Ens quedarem en quadrupèdia, els genolls en línia amb la pelvis, també a l'ample de la pelvis, i els braços en línia amb les espatlles. Aquesta esquena, que estigui neutra. I anclaràs els dits dels peus a terra. Exhalo, aixeco els genolls al terra lleugerament. Inhalo, baixo. És suau, ho sé, però estic buscant la correcta activació del sòl pèlvic i del transvers des d'aquí, que el cap segueixi la línia de la columna i va carregant a mesura que el fas. A més, estem treballant les espatlles. Vinga, va, per 3. Pren molta consciència de com tens col·locat aquest transvers, aquest sòl pèlvic, perquè vindrem a treballar una planxa i vols mantenir aquest treball ben fet. Val, et mantens aquí dalt i des d'aquí estires una cama, després l'altra, la pelvis segueix en línia amb les espatlles i et mantens aquí, amb les espatlles en línia amb les mans, colzes cap als costats, cap en línia amb la columna. Per 3. 2. Malic endins, sòl pèlvic actiu. 1. Flexiones un genoll, després l'altre. Estiro, estiro. Flexiono, flexiono. Estiro, estiro. Bé. Vinga. Per 3. Estiro, estiro. 2. Ves intercanviant quin genoll ve davant. 1. I flexiono, flexiono. Arrepenjo i busco aquesta extensió de la columna des d'aquí. I em buscaràs retroversió i venir a fer el gat en flexió toràcica. I inhalo, allargo. Exhalo. Inhalo, busco aquesta extensió. Exhalo. Obro. 2. Allargo. I 1. Et quedes amb neutre. I des d'aquí vindrem a allargar la cama dreta endarrere en línia amb la pelvis i el braç esquerre endavant. Et mantens en aquesta posició per 4, allargant tant el braç com la cama. 3, com si estiguessis creixent, com si algú t'estigués tibant cada extremitat. 2, 1. I des d'aquí, a l'exhalar, rodoneixo la columna, colze a genoll. I inhalo, allargo. Exhalo. I inhalo, allargo. 3. Vinga, va. 4. 5. I 6. Allargo, mà esquerra, genoll dret. Estiro la cama esquerra, segueixo volent-me allunyar del terra i allargo el braç dret. I em mantinc aquí, amb l'esquena neutra, sensació que t'estiren de les extremitats. Som-hi. Per 4, cap en línia amb la columna. 3, la pelvis enfoca avall. 2, 1. Inhalo, preparo. Exhalo, colze a genoll en flexió toràcica. Bé. Fent aquesta retroversió de la pelvis. 2. 3. 4. 5. I l'última, malic endins. I 6. Mà dreta a terra. Cama esquerra. Separo els genolls a l'ample de la màrfega. Porto els glutis als talons. I estiro els braços endavant. Volem portar el pit cap a terra. Busco aquí l'estirament per 3, 2, 1. I rodoneta, vèrtebra a vèrtebra, cap a dalt. Et quedes amb els genolls a l'ample de la pelvis,
busques, més que l'ample de la pelvis, l'ample de la cadera una mica més oberts. Els dits grossos dels peus es toquen per darrere. Per tant, és com si estiguessis dibuixant una mica de triangle. Petit, Busco la retroversió. Per tant, la punteta del pubis ve cap amunt. Activo bé el melic, estiro els braços endarrere i el que anem a fer ara és anar endarrere, vèrtebra no, en bloc, des del genoll fins a l'espatlla, sense desmuntar la línia que has creat amb la pelvis. D'acord? Exhalo al marxar, inhalo al tornar. Estic fent aquí, aquesta bisagra. Es diu així. Allargo endarrere, torno. Vinga, sense perdre la línia que he creat. Per 5 i torno. Per 4 i torno. Abdomen, sol pèlvic, 3. No et vulguis forçar. A vegades ens sembla que no ens movem amb aquest exercici i volem anar massa lluny i ens fem mal. Està bé, on estiguis fent-ho, ja guanyarem. I descanses. No hem acabat, sinó que ara es posa molt bé fer vèrtebres a vèrtebres. Roll down, cames estirades. Si no el coneixes o no t'hi acabes de sentir còmode, pots venir a fer el pont de gluti, que és el que hem fet al principi de tot, amb els genolls flexionats. Si el coneixes o el vols provar, ara et donaré, començarem amb les alternatives per fer-lo una mica més fàcil. L'esquena llarga, cap amunt, braços en línia amb les espatlles i el primer que faig és arrodonir al màxim la columna sense voler marxar. I ara sí, començo a voler tocar el terra primer amb el sacre. Si veig que hi ha un punt que no hi haurà control i hauré de caure, no voldria, agafaria la cama. I la cama tiba de mi, s'allunya de mi i m'ajuda a controlar la baixada lenta i controlada. Des d'aquí, inhalo i al treure l'aire busco pujar. Estic donant l'opció de la cama, que és per fer-ho un puntet més senzill, perquè la cama et treu pes i t'ajuda, i allargues. Si no ho necessites, si ja t'has sentit còmode, busques fer el treball sense les cames, sinó que senzillament és el control abdominal, braços venen cap a les orelles, inhalo, preparo amb els braços a l'alçada de les escàpules, de les espatlles, estic espessa, perdoneu, i pujo, traient l'aire. Allargo bé la columna aquí i torno a buscar la baixada. Primer el sacre, passo per retroversió, noto com pressiono la lumbar suaument cap a terra, allargo cap amunt, torno a portar els braços en línia amb les espatlles i busco pujar, vèrtebra a vèrtebra, i allargar la columna. Torno a buscar la baixada. Bé, amb control. Si la baixada et surt bé i la pujada no, pujaries de costat i només faries les baixades. Fins que el teu abdominal estigui prou fort i preparat per fer la pujada i la baixada. 2. Inhalo, preparo. Exhalo, pujo, vèrtebra a vèrtebra. I l'última. Inhalo, preparo i exhalo cap amunt i acabo d'arrodonir endavant. Busco aquí aquest estirament, com si estiguessis fent un vèrtebra a vèrtebra des de terra. Allarga la columna, pauets en flex. I aquesta ha sigut la rutina que faig els dies de mandra, de fer abdominals, i acabes fent-ne. Per tant, allargues la columna i si t'has animat i vols fer més feina, busca un entrenament, per exemple, de cames per acabar de complementar el cos, de braços, o bé fas estiraments. Gràcies.